Aquí comença el capítol número 51 d'Una caixa de sorpreses, el podcast de la Biblioteca de Catalunya. Avui descobrirem plegats què és l'IFLA, la federació que reuneix institucions bibliotecàries d'arreu del món, i sobretot us parlarem d'un congrés que se celebra cada any a l'estiu per tractar d'aquells temes que més interessen al món dels bibliotecaris, a més d'altres activitats que s'hi celebren, i que descobrirem al llarg d'aquest capítol del podcast amb l'ajuda de la Núria Altarriba, la directora de la Unitat Bibliogràfica de la Biblioteca de Catalunya. La Núria coneix molt bé aquest congrés perquè hi ha assistit diverses vegades, com ara la que es va celebrar als Països Baixos l'agost del 2023. Una caixa de sorpreses, el podcast de la Biblioteca de Catalunya. Comencem pel començament. Núria, què és l'IFLA? Bé, la IFLA és la Federació Internacional d'Associacions i Institucions Bibliotecàries. Aquesta federació neix el 1927, és a dir, aviat farà 100 anys, i neix amb l'objectiu de promoure l'intercanvi internacional i de treballar amb objectius comuns de millora d'accés a la informació i de millora de les biblioteques en general a tot el món. Dins d'aquesta organització hi podem trobar comissions i seccions diverses, formades per professionals de diferents parts del món que tenen com a objectiu millorar pautes i oferir eines als seus companys bibliotecaris. Aquesta federació reuneix biblioteques de tot tipus. Aplega institucions de tot el món, públiques, acadèmiques, nacionals, o sigui, tot el ventall de biblioteques que ens puguem imaginar. La seu d'aquesta organització és en una ciutat holandesa. A l'Haia. Bueno, de fet, la seu la té a la Biblioteca Nacional d'Holanda, que és qui cedeix els espais. Com es deia la Núria Altarriba fa una estona, l'IFLA va néixer aviat farà 100 anys, el 1927. Comencen uns 15 països que ja estan d'acord. Els primers països que promouen aquest intercanvi són França, Alemanya, Anglaterra, que ja tenien associacions bibliotecàries des de feia 50 anys. A Anglaterra hi havia la Library Association, molt antiga, també als Estats Units. Neix en un moment en què també es vol resoldre problemes com la classificació decimal universal, adaptacions per cada país. Neix en un moment també que es veu que és necessari treballar de forma comuna. Li pregunto a la Núria per quants països formen part de l'IFLA. 120 països són els que van assistir a l'últim congrés. Pot ser que n'hi hagi vora 150, perquè no sempre de tots els països del món hi pot anar algun representant. El punt culminant de l'activitat que es du a terme a l'IFLA té lloc a l'estiu, amb el congrés anual, però les diferents comissions i grups de treball desenvolupen la seva tasca durant tot el curs. És una federació que funciona tot l'any perquè té molts comitès especialitzats en temàtiques diferents i cada grup treballa al seu ritme. Normalment el congrés és el moment en què es presenten els resultats del treball de tot l'any. Parlem ara sí de l'últim congrés que va tenir lloc entre els dies 21 i 25 d'agost del 2023. Era el congrés que feia el número 88 i es va celebrar a la ciutat neerlandesa de Rotterdam. Normalment, aquests congressos acostumen a plegar uns 3.000 assistents, provinents de països d'arreu del món, i van canviant de seu. En general, s'intenta que es vagi variant el continent. Vull dir, evidentment, Europa és on s'han celebrat més des de l'origen, perquè els fundadors bàsicament eren europeus, però s'han celebrat a Estats Units, a Àsia, a l'Àfrica, o sigui, a tots els continents. Però sí, a diversos llocs del món. Clar, quan hi ha un congrés que és a vora, jo què sé, de Xina o segons quin lloc geogràfic, doncs hi ha molta més assistència dels bibliotecaris d'aquella zona. Des de la pandèmia de la Covid-19, bona part del congrés es pot seguir també en línia, a través d'internet. L'any 2020 el congrés es va haver de suspendre, evidentment,
i des d'aleshores que pots fer el congrés presencial, però també hi ha la part virtual. La part virtual no sé si dona accés a tot el que es fa del congrés, perquè, clar, és un congrés molt gran, que hi ha moltes sessions alhora, moltíssimes. De vegades també se celebren congressos específics, per exemple, potser les biblioteques d'art fan un congrés concret que en diuen un satellite meeting i es fa, potser, en una altra ciutat, però es fa durant aquella setmana o durant part d'aquella setmana. També es fan congressos off-site, que diuen. Aleshores, clar, ara és molt més ampli perquè pots fer la part presencial, pots fer-ho també virtual, si vols, la part, suposo, més gran, i també pots anar-hi per dos dies, si vols. Pots agafar l'entrada per un dia o per dos. A Barcelona, aquest congrés de bibliotecaris s'ha fet un parell de vegades. El 1993 es va fer a Barcelona, va haver-hi diverses visites, justament aquell any es va inaugurar part de les sales de lectura de la Biblioteca de Catalunya. Antigament s'havia fet a Madrid l'any 1958 i molt més antigament s'havia fet a Madrid i Barcelona l'any 1935. O sigui, va ser dels congressos que es van fer abans de la guerra. I bé, diguéssim que també mostra el progrés i la visió de, en aquell moment, el doctor Rubió, que era el director de la Biblioteca de Catalunya, també dels bibliotecaris de l'època, d'estar al dia i de, sobretot d'intercanviar informació. 3.000 congressistes vinguts d'arreu del món tenen un impacte econòmic important en la ciutat que organitza el congrés. Es va estimar que l'impacte econòmic que donava a la ciutat de Rotterdam era de 2 milions d'euros. El Congrés de l'IFLA té una part de conferències i diàlegs, però també inclou una fira d'expositors, on hi prenen part empreses del sector. I venen totes les empreses que es dediquen, que solen treballar amb activitat de la biblioteca, des d'empreses de digitalització, empreses que fabriquen escàners, editors, programaris, software. També hi ha els estands de l'IFLA, de biblioteca, hi ha molts estands, és molt variat. Aquest any hi havia uns 65 estands diferents, molt variats, i sempre veus les innovacions i projectes i canvis. Dins d'aquest àmbit de la Fira d'Entitats i Empreses relacionades amb el món bibliotecari, enguany hi havia també un espai per a la Biblioteca de Catalunya. Hi ha les grans sessions, hi ha la part de comunicacions, i després també hi ha els pòsters, i aquest any n'hi havia com uns 200, i des de la Biblioteca de Catalunya, que per això hi érem, vam presentar un pòster sobre la col·lecció de llibres electrònics de la Biblioteca de Catalunya, que en tenim 8, però 7 d'aquests llibres tenen traducció a l'anglès. I com que tracten sobre les col·leccions més importants o més col·leccions destacades de la biblioteca, perquè aquests llibres electrònics són gratuïts, es poden descarregar, s'estan en Creative Commons, o sigui, vam pensar que era interessant compartir la idea amb altres professionals. Ja que hi som, Núria, ens pots recordar quins són aquests llibres electrònics que tenim disponibles? Doncs mira, fins ara el primer llibre tractava sobre les cròniques catalanes, el segon sobre Ramon Llull, el tercer sobre música i litúrgia medieval, el quart dels trobadors a Ocians Marc, un sobre Frederic Mistral, un altre sobre Felip Pedrell, figura importantíssima de la música a casa nostra, un altre sobre cuina, en el moment en què se celebrava els 500 anys de la primera edició del llibre de Koch, i el que presentarem ara és sobre els plecs poètics de la Biblioteca de Catalunya, que tenim una col·lecció molt gran i, evidentment, aquests llibres són un tast, és una selecció. Però estan molt bé perquè inclouen entrevistes i és un format dinàmic i amigable. I què et van dir? Com es va rebre aquesta iniciativa? La gent bé, vaig repartir bastantes propagandes. Hi ha 200 pòsters, vull dir que tens competència, que no només venen a mirar el teu. Però sí, anava passant gent i el pòster va quedar molt bonic, la veritat. Era molt, molt vistós, gràcies al nostre fotògraf i també a la col·laboració de moltes persones de la biblioteca, va quedar molt bonic. I sí, a veure, es va interessar força gent.
Continuem parlant del Congrés de l'IFLA, la Federació Internacional d'Associacions i Institucions Bibliotecàries, amb la Núria Altarriba, la directora de la Unitat Bibliogràfica de la Biblioteca de Catalunya. Com cada any, el Congrés té un lema. Aquest any es va triar com a lema, ho dic en català, treballem junts, construïm una societat justa i inclusiva a través dels objectius de desenvolupament sostenible. El lema n'és un, però els temes que s'hi tracten són diversos. Cada any aquest congrés el que tracta són els temes més candents que hi ha a la professió. Clar, jo vaig assistir a una part de les sessions, o sigui, no pots assistir a tot, és impossible. Però sí que les sessions que se celebraven a les sales més grans, és a dir, que les que tenen expectativa de més assistència, anaven orientades principalment a això, al tema sobretot de la intel·ligència artificial, sostenibilitat, canvi climàtic, tot el que és progrés, transformació, i després hi ve altres sessions sobre millores de col·lecció, biblioteca pública, procés de dades, preservació. També va haver-hi una sessió, en aquest cas, sobre com actuar en cas de desastre. Les sessions més importants tenen traducció simultània en diversos idiomes. A 7 llengües oficials. De fet, la pàgina principal de l'IFLA, els documents principals, s'ha de procurar que estiguin sempre en 7 llengües, que són l'àrab, el xinès, el rus, l'anglès, l'alemany, l'espanyol i el francès. Davant de tanta oferta de sessions i activitats, es fa necessària una planificació i fer una tria de les activitats a les quals es vol assistir. T'hi has de dedicar uns dies abans, perquè quan surt el programa has d'agafar l'iPlanner i començar a estudiar-te bé a què aniràs. I et pots apuntar a dues coses, però al final hauràs de triar. Hi ha moltes sessions paral·leles a la vegada, també hi ha la sala d'expositors, també si tu estàs, en aquest cas jo que presentava el pòster, doncs també tenia uns horaris que jo havia d'estar atenent al públic, les sessions de pòster. O sigui que tu quan vas a l'IFLA saps que vas només a una part de la que t'interessi més. En el Congrés tothom hi pot trobar sessions que li resultin atractives en funció de la seva especialitat o interessos. Com que hi ha moltes vessants, hi ha moltes matèries que es tracten i cadascú pues, venim d'un sector determinat, o sigui, ja tenim sessions només per cobrir el nostre àmbit d'interès, perquè és molt ampli. En el cas de la Núria, li interessaven diversos temes, però especialment un en particular. A mi m'interessava molt lo de la intel·ligència artificial, la veritat, perquè, clar, no és que en aquest congrés s'arribés a conclusions, però sí que es va posar sobre la taula moltes temàtiques, des de les possibilitats tecnològiques que serviren per poder millorar la recuperació de la informació i el processament, també, fins el dilema ètic, no? Com quedem? És a dir, què passa amb la nostra professió? Què passa amb els resultats que són erronis? La veracitat de la informació, que és el que ens preocupa sempre, que la informació sigui correcta. O sigui, què pot passar en aquest entorn? En general, entre les conclusions que es deien o entre el que es anava dient, tothom està bastant d'acord en que això és un projecte que ha arribat, que s'implementarà, que es quedarà i que s'haurà de treballar per veure com es posiciona la feina dels bibliotecaris, com s'ajuda la població, perquè no pot haver-hi escletxes digitals, s'han de resoldre les escletxes digitals de la societat, no pot haver-hi grups de persones que quedin abandonades del funcionament de tot, de l'administració o del que sigui. Es va parlar dels diferents usos que pot tenir la intel·ligència artificial dins del món de les biblioteques i es van exposar també alguns casos concrets. Es van ensenyar projectes petits que veus doncs, això que s'apliquen tècniques que et serveixen doncs, per exemple, hi havia un cas que es va aplicar a tot un conjunt de llibres que tenien moltes imatges i aquestes imatges es van llegir i s'hi va poder aplicar metadades automàticament, entrenant la màquina, evidentment, de manera que tu puguis recuperar molt més d'aquesta col·lecció de llibres antics
que tu, si no, no podries fer-ho. Clar, dius, busco un dibuix d'un animal concret del segle XVI. Clar, en quin llibre està? No ho saps. Tècniques d'aquest estil i també dades enllaçables. Va haver-hi moltes presentacions molt interessants. Els dies del Congrés són dies molt intensos, però també molt enriquidors. Sempre veus idees noves, sempre veus altres maneres de treballar, veus coses que pots fer. És molt interessant. També és un congrés que potser cada any no és necessari, perquè d'un any a l'altre, a veure, tampoc evoluciona tant la professió, ni la tecnologia, ni es canvien tant les coses. Però cada 4-5 anys veus moltes coses i tornes... Bueno, anar a la IFLA és com les, bueno, són les vacances de coneixement. És una setmana d'aprenentatge continuat, de veure moltes coses. No tens temps de fer turisme, perquè et queden els vespres, segons a quin país vas, a les 6 o a les 7, moltes coses ja estan tancades. No et queda temps, perquè ja et dic que has d'estar allà a les 8, s'acaben les sessions, a partir de les 6 ja s'acaben, però és tot el dia, tornes feliç. Un dels moments més bonics del Congrés de l'IFLA és, sens dubte, la cerimònia inaugural. Va haver-hi la princesa Laurentina d'Holanda, vull dir, són congressos que, clar, 3.000 persones en una inauguració, tothom de procedències molt diferents, vull dir, clar, és un moment molt emotiu. A més, sempre es presenta una gala on hi ha ballet, on hi ha discursos, on hi ha tots els discursos institucionals, la presentació de la presidenta de la IFLA, que sempre explica els projectes i el lema sobre què tracta el Congrés. I clar, és molt bonic, no?, de sobte, de veure tantes persones de tants llocs diferents del món, pues, amb un objectiu comú, com és el de millorar l'educació, la informació, les biblioteques, o sigui, bàsicament es fa una societat millor, no?, vull dir, aquest compartir. També s'organitzen els anomenats caucus. Els caucus són trobades per llengües, és a dir, de grups de gent hi ha els hispanohablantes, hi ha el caucus hispànico, hi ha el de Xina, el d'àrab, hi ha diferents caucus que aglutinen gent per llengües. I aquestes trobades les fan el primer o segon dia, perquè així, quan arribes ja saps més o menys qui hi ha, que puguis conèixer, vull dir, és una manera de conèixer almenys els que són pròxims a tu, no? Els que són de Barcelona, els que són de Madrid, els que són de Sevilla, també si hi ha persones de Colòmbia o d'altres llocs, perquè, clar, ja trobes tot el conjunt de gent. Entre les diferents activitats que s'organitzen durant els dies del Congrés, hi ha la visita a biblioteques de la ciutat que acull aquesta trobada internacional i també hi ha una entrega de premis. La federació també fa reconeixements a professionals destacades i també s'organitzen premis aquest any. Per exemple, va ser molt emotiu també perquè es va atorgar el premi a la millor biblioteca pública del món a la Biblioteca Gabriel García Márquez de Barcelona. Va guanyar la García Márquez pel seu projecte arquitectònic, també basat en sostenibilitat, sobretot amb el treball orientat al món local, orientat a la ciutadania directa, perquè, clar, hi ha uns criteris d'avaluació i de puntuació. Aquest, el que va orientat més el teixit social, sembla que és dels que va donar el premi. Com la Núria, hi havia més gent de Catalunya que es van alegrar molt quan van saber del premi de la Biblioteca Gabriel García Márquez de Barcelona com a millor biblioteca pública del món de l'any 2023. Tota la gent que érem allà, doncs, de seguida vam pujar a felicitar i a saludar i després, quan deies que eres de Barcelona, tothom et felicitava. Clar, jo no tinc massa a veure amb... Jo treballo a la Biblioteca de Catalunya, o sigui, no... Però bé, compartim la ciutat, això sí, i sempre fa il·lusió que algú d'aquí mereixi un reconeixement perquè, clar, està molt bé.
Aprofitant que la Núria Altarriba em parla d'aquesta trobada que reuneix bibliotecaris d'arreu del món per posar en comú els seus reptes i inquietuds, li pregunto si el model de biblioteques és molt diferent depenent de la part del món on siguem. La uniformitat la trobes més en, potser, a Europa, Estats Units amb les seves diferències. Jo recordo, per exemple, l'any que vaig estar a Columbus, que, per exemple, clar, aquí, quan parlem de llibres antics o materials antics, sense fer res, qualsevol biblioteca té llibres de fa 500 anys, sense fer massa cosa. I aquí, pues, nosaltres tenim mil anys d'història, no?, amb el fons nostre. I, clar, segons a quina biblioteca vas, és diferent si vas a l'Library of Congress, que és la biblioteca més important del món, però si a una biblioteca normal o una pública o una universitària, clar, t'ensenyen el fons antic i és de 200 anys enrere. I, clar, tu et quedes, ah, però això per nosaltres és fons modern. Per un italià o per un hispànic, dius, això és molt, molt contemporani. Ara, tenen molta tecnologia, moltes més facilitats. Nosaltres, de vegades, no tenim... O sigui, els recursos són diferents. Les sales, els llocs, les màquines... El que sí veus en el Congrés són les diferències dels països que tenen més recursos i dels que en tenen menys. De fet, el Congrés el que intenta sobretot és facilitar punts de trobada per fer intercanvi d'idees i també per facilitar pautes per poder treballar, tenir unes pautes de treball. Saps que la IFLA sempre et dona uns mínims i a partir d'allà, doncs, tu pots treballar a qualsevol lloc del món. Evidentment, els llocs que tenen més recursos, doncs, podran afinar i aprofundir i tenir-ho tot molt millor. Hi ha països que, clar, que és més complicat, que la millor, el que aquí en diem bibliobús, allà, pues, és un animal que porta els llibres d'un lloc a l'altre. Vull dir que la realitat del món és la que és. Li pregunto també a la Núria si hi ha algun país que sigui com una mena de paradís per als bibliotecaris. Les biblioteques nòrdiques, per exemple, en l'àmbit de les biblioteques públiques sempre han sigut molt punteres. Finlàndia, Suècia, Dinamarca, amb el mobiliari, amb les activitats, amb el disseny de tot el que fan, sempre han sigut molt punteres. Per exemple, a Helsinki es va obrir la biblioteca Odi, que també està molt comentada, per tota la, ja fa uns quants anys, per totes les activitats que pots fer allà, i totes les infraestructures que pots trobar, des d'una màquina de cosir fins a tot el que ofereix la biblioteca. Acaba sent com un centre una mica comunitari, social, que pots imprimir, que pots imprimir en 3D, o sigui, que pots fer moltes coses. Això pel que fa a les biblioteques modernes, però si parlem de biblioteques històriques o patrimonials... Hi ha la de Múnich, hi ha la Library of Congress, la New York Public Library, que, bueno, encara que sigui pública, però té un fons històric molt important, la British Library, la BNF, la Biblioteca Nacional de França. Clar, són també gegants del llibre, gegants del coneixement, gegants de la història, vull dir, són magnífiques. I després també hi ha tot el sector universitari, que el sector universitari està molt desenvolupat a zones com Singapur, Nova Zelanda, Estats Units i també moltes ciutats d'Europa. La Núria Altarriba ha anat fins ara a 7 congressos de l'IFLA, la Federació Internacional d'Associacions i Institucions Bibliotecàries. N'hi ha un que s'ha de celebrar d'aquí a pocs anys i que de ben segur serà molt especial. A mi em faria gràcia saber on se celebrarà el 2027, que serà 100 anys de l'IFLA. Hi ha de ser un congrés important. Potser es torna a celebrar a París, potser?
Igual recuperen les primeres ciutats on va haver-hi congressos. Ja ho veurem. I per acabar, una recomanació adreçada especialment a tota aquella gent que treballa dins de l'àmbit de les biblioteques. Jo recomanaria una vegada a la vida poder-hi assistir, perquè és que és bonic, perquè a més es fan, hi ha moltes activitats, es fan molts actes també més lúdics, també es fa una festa cultural on et pots conèixer més amb altres. El més interessant sempre és amb qui et coneixes, amb qui et trobes, les relacions que queden d'aquests congressos, amb persones fins i tot que no coincideixes massa perquè treballes en ciutats diferents, però que sí que és interessant, fas una mica més de pinya, no? I després també et queda per col·laborar en el futur, per fer nous projectes, o sigui, tens una necessitat, clar, coneixes aquella persona, aquella biblioteca, vull dir, els intercanvis sempre són interessants i recomanables. I ja et dic, una vegada a la vida jo crec que qualsevol bibliotecari o bibliotecària hauria de poder-hi assistir. Fins aquí arriba el capítol número 51 d'Una caixa de sorpreses, el podcast de la Biblioteca de Catalunya, on avui hem descobert què és l'IFLA i també què s'hi fa en el congrés que aquesta Federació d'Institucions Bibliotecàries organitza cada any. Si t'ha agradat el que ens ha explicat la Núria Altarriba, la directora de la Unitat Bibliogràfica, i vols ampliar la informació, t'hem deixat un seguit d'enllaços en les notes d'aquest capítol a la pàgina web del podcast a l'adreça bnc.cat/podcast. I si ens vols escriure per preguntar o comentar qualsevol cosa relacionada amb aquest capítol en concret o amb qualsevol altre, ho pots fer a través del nostre correu electrònic, que és podcast@bnc.cat. Moltes gràcies per haver arribat fins aquí i fins al pròxim podcast.